La segona ve, la jornada ha estat rodona, amb victòria per als dos equips balears. Avui de matí, l'Atlètic Balears ha guanyat per 1-2 al camp del Gavà, amb remuntada inclosa. Boris ha avançat als catalans al minut 58, però just un minut després, Xisco, que ha començat a la banqueta, ha fet l'empat. El migcampista és el Pichichi, blanc i blau, amb 8 gols. Al minut 76, Jordi López ha fet penal a Quique i Fullana ha estat l'encarregat de transformar-lo i donar els 3 punts a l'Atlètic Balears. Amb aquesta victòria, els de Cristian Ziga queden a 5 punts del play-off. Volíem començar a mirar a dalt, era tornar a guanyar aquí. I la primera part mos ha costat. La segona part damunt se me posen per davant al principi, però ha tingut caràcter l'equip i hem pogut remuntar. I bé, contents amb la victòria. I ahir a la fi va arribar la primera victòria del 2017 del Mallorca B, i també amb remuntada inclosa. Es va avançar el Cornellà al quart d'hora de partit, Abraham feia l'1-0. A la segona meitat el Mallorca B va tornar a saber que es marcava un gol. Zedric, al 48, empatava el partit després de 3 partits sense marcar. El gol de la victòria el va fer Àlex Serrano al minut 89. Primer triomf de Pepe Gálvez i 3 punts que han permès al Mallorca B dormir fora del descens avui.